Vaig sentir l'altre dia que deien que hi ha dues maneres de tenir confiança, de ser confident, no? Una està basada en la creença de que tindràs èxit i hi ha l'altra que bàsicament està basada en no tenir por al fracàs. Llavors, em va semblar molt interessant perquè vaig pensar, em va ressonar molt quan ho vaig escoltar perquè vaig dir, ostres, crec que és la primera vegada que he fet un disc des del segon lloc, sense por al fracàs. Perquè diguérem que durant tots els, jo què sé, els 8 anys, 10 anys, 15 anys que he estat treballant, fent música, tal, realment sempre era des de la creença fèrrea de que anirà bé per mis cojones type of things, saps? Sé que ho aconseguiré, tal, no sé què. I és com molt de fora cap endins, jo crec, aquest tipus de confiança. En comptes, la confiança que és com més des d'una incondicionalitat, des d'un surrender, des d'un com deixar anar, és de dins cap en fora, saps? I jo no havia fet mai un disc des d'aquest lloc.